Bé, visitem ara el cor de la Serra de la Calderona per a veure com aprofiten els recursos forestals per a fabricar pèl·let. I amb aquest pèl·let cal fer l'Ajuntament o, per exemple, també l'escola. Es tracta d'un projecte municipal que impulsa l'economia circular sostenible i a la vegada ajuda també a previndre incendis. En ple cor de la Serra Calderona, ací a Serra, la gestió forestal és imprescindible. Per això fa uns anys van posar en marxa un projecte pioner per aprofitar la biomassa, que ara serveix d'exemple per a molts altres municipis. Sandra, veig que així teniu moltíssima faena de gestió forestal, no? Perquè el terme és enorme. Sí, exacte. Serra representa un terç del Parc Natural de la Serra Calderona i quasi la totalitat del terme és sòl forestal. Aleshores tenim una tasca increïble així per fer. I com ho feu? Nosaltres el que tenim des de fa molts anys és un projecte d'economia circular en el qual utilitzem la biomassa forestal per a calefactar edificis municipals. Com? Reconvertint aquesta biomassa en pèl·let. Molt bé, circularitat total. Exacte, sí, perquè extraguem el producte en les muntanyes del nostre terme municipal i després es du a la planta de pèl·lets on els nostres operaris ho transformen en pèl·let. Anem a per l'economia circular i l'autosuficiència energètica. Aleshores, d'aquesta manera també fomentem que els veïns i les veïnes utilitzen aquesta energia en les seues vivendes, molt important. I aquests treballs es feu especialment a l'hivern, no? Exacte, nosaltres tenim les tasques de prevenció d'incendis i gestió forestal en hivern per després ja en estiu poder produir el pèl·let i tindre per a la temporada d'hivern. Ara estem així a la planta de biomassa de l'Ajuntament de Serra, és on duguem la llenya que extraguem de la muntanya, la fiquem primerament així fora perquè com no tenim una línia de secat, el que hem de fer és que es seque naturalment. A partir d'ací és quan introduïm aquesta llenya a planta i és el personal el que fa aquesta producció de la biomassa fent la preparació de la matèria prima i ja la introduïx a la línia de producció per a fer el pèl·let. Edgar, bon dia, què feu? Bon dia. Com estem? Pues així estem a la marxeta com tots els dies. Conta'm-nos una miqueta, quina és la feina que feu? Pues ara mateix el que estem fent és la reducció de la fusta. Una vegada les traguem de la muntanya, l'estem estellant per fer-la d'un tamany per poder passar-la per la biotrituradora. I mos és aquest tipus d'estella, que és molt més reduïda, que la tirem amb la pala del tractor, la tirem a la tolva que tenim ahí per començar el procés de fabricació. Aleshores agarrem i tirem la pala, que tirem l'estella així dins, i a sota un sinfín que tira l'estella i així ho mesclem en un additiu, que és daxa, farina de daxa, que va per la cinta transportadora, així es mescla i cau així. Això és un molí. Diguem que així fa la mescla, la humitat, farina i estella. Així no se queda la fusta. Ja si era gran i no s'hi posa a ser menuda. Així està la compactadora, que per calor compacta i ja mos és el resultat acabat, que és el pèl·let fet. I això és el que fem així, que almenys netegem un poc els boscos. Una vegada acabem de produir el pèl·let, ja el fiquem en aquestes saques d'ací, que són les que es duen a les calderes municipals i calefacten edificis. Aleshores, aquell pèl·let que traeu dels boscos torna al poble. Exacte. Actualment tenim caldera a l'Ajuntament, a l'Escoleta i al col·le i, com dic, aquest pèl·let és el que va allí i després la resta, l'excedent que tenim, és el que fiquem a la venda per a veïns, veïnes i resta d'interessats. Així tenim, per exemple, la caldera del col·legi. Per així és per on se carrega el pèl·let. Els nostres operaris venen per així, carreguen la tolva d'entrada i ja s'alimenta en la caldera. Mare meva, tones i tones de pèl·let a l'any, no? Gastareu? Sí, així gastem prou, sempre per a tindre els xiquets i les xiquetes calentetes, clar. Aquesta és la caldera que tenim en el col·legi, forma part d'esta infraestructura de biomassa que calefactem amb el pèl·let que produïm a les muntanyes del municipi. És un projecte pioner de fa més de 10 anys que és molt important per a la gestió forestal i la tasca que fem i ara en el projecte europeu en el que estem, València Biovaloriza, impulsarem molt més encara tot aquest projecte. Perquè a més sou referents i altres municipis volen implementar este projecte. Exacte. Sí, nosaltres servim com a model per a molts municipis i estem encantats sempre d'estar ahí per al que necessiten.